Bé, doncs, molt bon dia. Si els hi sembla, començarem la segona taula, diguem-ne, la segona sessió del matí, que té com a títol genèric el pensament cultural europeu durant el noucentisme. En primer lloc, doncs, tindrem la ponència del professor Xavier Pla. El professor Xavier Pla és professor titular de literatura catalana contemporània a la Universitat de Girona, director de la càtedra Josep Pla, investigador en l'àmbit de la literatura en els anys 10-20, amb moltíssimes publicacions, l'edició del glosari d'Eugeni d'Ors, de diversos textos i epistolaris de Josep Pla, del seu dietari recent. No m'allargo amb el currículum perquè m'han indicat que vostès el tenen tots i a més es penjarà a la web i per tant soc breu en aquest aspecte i senzillament doncs, presentar la ponència que farà tot seguit, que porta per títol Confessions burgeses i esperit europeu al llindar de la Gran Guerra. Molt bé, moltes gràcies, Lluïsa Feixedes. Moltes gràcies a la Vinyet Panyella per haver organitzat tota aquesta festa sobre el noucentisme. És un plaer formar part de l'elenc de ponents i intervenents d'aquests 3 dies, perquè realment hi ha una sèrie de noms que generen tots els que hem estudiat o hem estat estudiants de filologia catalana a les nostres universitats, doncs ens generen una gran admiració i per sort amb molts d'ells podem compartir també l'admiració amb l'amistat. Estava mirant ara els motius del simposi que apareixen en el programa, la necessitat de situar el discurs sobre el noucentisme al segle XXI, la necessitat d'una visió global del noucentisme, la necessitat de la seva valoració en tant que moviment integral amb referents a la cultura, la societat i els idearis i programes polítics, la necessitat d'establir el correlat cronològic, estètic i relacional del noucentisme. Crec que són motius suficients que justifiquen no només aquest primer simposi internacional, sinó també, espero, el que acollirem a Girona el 2016. Efectivament, hi ha hagut un parell d'intervencions del públic que m'han fet somriure en el millor sentit de la paraula, perquè el que ens mostren és que el noucentisme és la història de l'èxit d'una paraula i d'un concepte i, per sort, darrere la paraula no hi ha una visió unívoca ni unitària, sinó que hi ha molts elements per reflexionar i per debatre. Per exemple, un que no apareix explícitament però que és evident que d'una manera o altra haurem de canviar algun dia, que és el de la mateixa periodització, que és la periodització que apareix a les històries de la literatura catalana, feta amb la millor voluntat i amb una voluntat d'entendre millor el nostre passat sobre el modernisme i el noucentisme. Doncs bé, de ben segur que en els pròxims anys haurem de matisar-la molt més i de donar relleu a tot allò que passava durant aquells anys, que evidentment no podem sintetitzar en una sola cosa. Jo encara quan veig el noucentisme, com l'estudien els meus fills a l'institut, en aquest cas, noucentisme 1906, 1921, 23, doncs no deixa de fer-me reflexionar que entre el 1906 i el 1923 a Catalunya, a Espanya, a Europa i al món passen tantes coses que no pot ser que les puguem denominar de la mateixa manera. Una de les coses que passa, evidentment, i que és fonamental, és la Primera Guerra Mundial. I em resisteixo a pensar que podem continuar etiquetant de la mateixa manera la cultura catalana de 1909-1910, després de la Setmana Tràgica, amb la que, per exemple, podem estudiar el 1919-1920. L'esclat de la Primera Guerra Mundial, l'impacte cultural de la Primera Guerra Mundial en la societat i en la política catalanes és tan important que em fa l'efecte que ha de ser un element per posar sobre la taula, que és el que jo, de manera molt breu, més breu potser, i de manera molt sintètica apuntaré en aquesta exposició meva. És una reflexió sobre precisament de quina manera el noucentisme és incapaç d'interpretar l'esclat de la Primera Guerra Mundial. I vull començar reconeguent els meus deutes amb un llibre que jo trobo
que és una aportació important dels últims anys, publicat per un professor de la Universitat de Girona, Maximiliano Fuentes Codera, el títol del qual és El campo de fuerzas europeo en Cataluña, Eugenio d'Ors en los primeros años de la Gran Guerra, 1914-1915. Està publicat a Pagès Editors i és fruit d'una tesi doctoral llegida a la nostra universitat. Penso que aquí, en el camp de forces europees, de la manera com el camp de forces europees es reflecteix en el microcosmos català, hi ha moltes coses a dir. Hi hauria moltes coses a dir i jo em permeto dir-ne algunes en relació al noucentisme i a la guerra i, evidentment, en relació a Eugeni d'Ors. No són totes les coses que es poden dir, ni molt menys, perquè en diré només un parell o tres. Deixeu-me començar, però, amb una lectura que recomano també a tots els que encara no la conegueu, la lectura de les memòries d'un novel·lista hongarès, Sándor Márai, potser més conegut per les seves novel·les o per les seves narracions, que han estat molt traduïdes últimament al nostre país. Són menys conegudes que les elogiades, merescudament elogiades memòries de Stefan Zweig, El món d'ahir, publicades el 1944. Les memòries de Sándor Márai, titulades Confessions d'un burgès, es van publicar en 2 volums, el 1934-1935, i es van traduir al castellà fa un parell d'anys, fa potser més que un parell d'anys. Confessions d'un burgès és un llibre que constitueix, em sembla, un dels millors testimoniatges literaris mai publicats sobre els trencaments ètics i estètics que per a tota una generació d'europeus va implicar l'esclat de la Primera Guerra Mundial. Márai havia nascut amb el 900, l'any 1900, amb el segle XX. Márai provenia d'una família liberal que formava part d'una burgesia feliç, pròspera i en tot cas confiada en la pervivència dels seus valors, més o menys idealitzats, basats en el diàleg, la cultura i la tolerància. Les confessions d'un burgès, a més de ser un llibre d'una excel·lència literària difícilment igualable, tenen molt d'interès. Per exemple, deixeu-me dir anecdòticament que Sándor Márai és a París el 1926 i seu a la taula del cantó del mateix cafè on Francesc Macià i alguns dels seus col·legues confabulen abans de Prats de Molló. També s'ha de dir que el retrat que fa Márai de Francesc Macià no és especialment amistós. Márai era un periodista, era un corresponsal, havia escrit al Frankfurter Zeitung, és algú que sofrirà després de la Segona Guerra Mundial un veritable ostracisme al seu país, denunciat per Lukács com a autor burgès, s'haurà d'exiliar el 1948 i, com és sabut, va acabar vivint durant dècades als Estats Units, on malauradament es va suïcidar a San Diego l'any 1989, poc abans de la caiguda del mur de Berlín. Entre les moltes dates simbòliques que apareixen a les confessions d'un burgès, hi ha, evidentment, la data de 1914 com a data fonamental de la seva formació com a escriptor i com a pensador. És una obra memorialística que penso que ens ajuda a entendre allò que podríem anomenar un cert esperit d'època, de l'època. Qui les va escriure, insisteixo, Sándor Márai, va participar a la guerra com a soldat, però del dia que van assassinar l'hereu del tron a Sarajevo, per exemple, l'escriptor només afirma recordar que feia un dia molt clar amb un cel ben blau sense núvols. En tot cas, més enllà d'aquesta nota lírica, Márai és algú que pretén donar testimoni d'un temps que celebrava el seu temps, que celebrava la victòria de la raó, i això ho dic entre cometes. És a dir, que Márai, igual que Zweig, que vivia en un món que després serà aquell món d'ahir, era algú que havia volgut donar fe d'una generació que, reprodueixo la cita, desitjava celebrar el triomf de la raó per damunt dels instints, i que creia en la força i en la resistència de la intel·ligència i de l'esperit, capaces, deia ell, de detenir l'avenç de les hordes ansioses de sang i de mort. Com a programa vital, deia Márai en l'última pàgina de les memòries, no era gaire
però no en conec d'altra, afirmava. Després de la guerra, després de la Primera Guerra Mundial, Murray va sobreviure, si m'ho deixeu dir així, en una mena de convalescència adolorida i gairebé permanent fins al seu tràgic final, l'any 89, a Califòrnia. Bé, parlo de Murray, però és evident que Murray no va ser l'únic escriptor europeu que va trencar el plàcid i reconfortant refugi cultural de l'Europa de preguerra. No costa gaire relacionar-lo amb allò que va publicar Eugeni d'Ors l'estiu de 1915, el seu famós glosari a les pàgines de La Veu de Catalunya amb el títol Gualba, la de 1000 veus, on Eugeni d'Ors expressava de manera gairebé idèntica a les memòries de Murray el seu desencís per l'extinció d'unes formes de vida i de sociabilitat burgeses. Però ho feia, i amb això em sembla que val la pena de subratllar-ho, ho feia metafòricament. Ors és algú que parla sempre en tant que escriptor, no tant em sembla en tant que pensador o evidentment no tant en tant que polític, parla en tant que escriptor i per tant el registre metafòric és constant en la seva obra. Gualba, la de 1000 veus, és una obra que sintetitza, em sembla, totes les reflexions, els dubtes, les pulsions de Xènius sobre la Primera Guerra Mundial, però ho fa des d'un punt de vista metafòric, si voleu, simbòlic. Ors entronitza l'incest com a símbol de la guerra i la seva victòria com a exemple del triomf de la barbàrie. El conflicte bèl·lic va sorprendre Eugeni d'Ors i més àmpliament tots els noucentistes. El conflicte bèl·lic va sorprendre Eugeni d'Ors, cito, en un dels més deliciosos jardins de cultura que mai la humanitat hagi conegut. És el que explica en el pròleg de la primera edició de Gualba, el 1935. És a dir, que l'Europa civilitzada que Ors presentava com a model per construir la Catalunya ideal s'havia embarcat en una guerra d'una virulència inusitada. Era, torno a citar Eugeni d'Ors, la violenta irrupció de la història dins de la cultura, igual a la de 1000 veus, narració coneguda, narració abarrocada, narració pertorbadora, centrada, insisteixo, en la metàfora de l'incest, degué ser el preu o un dels preus que Eugeni d'Ors va haver de pagar. Desfeta ja qualsevol idea, per dir-ho així, de paradís a la terra, la idealització de la cultura es començava a revelar com una certa impostura que portaria Ors a una certa radicalització antidemocràtica i també a un cert elitisme intel·lectual. No costa gaire veure que després de la Primera Gran Guerra Ors ja no va tornar a ser mai més el mateix. I és curiós veure com el 1950, quan Eugeni d'Ors, gràcies a la iniciativa de Josep Maria Cruzet, decideix publicar en un sol volum, bé, en 2 volums, del qual només en sortirà un, decideix tornar a publicar el seu glosari. La primera idea que Eugeni d'Ors havia donat a Josep Maria Cruzet era que el primer volum del glosari abastés de l'any 6 a l'any 14 i que el segon volum comencés a partir de l'any 14. Després, segons la documentació que es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya, l'editor s'hi va acabar oposant per una simple i lamentable qüestió de tamany del llibre i, per tant, el primer volum i únic, perquè no van sortir els altres, no va sortir el segon, abastarà de 1906 a 1910. A mi em fa l'efecte que Eugeni d'Ors és un entre 1906 i 1914 i és evident que l'esclat de la Primera Guerra Mundial trencarà moltes de les conviccions amb les quals, amb aquell entusiasme i amb aquella energia vital, havia començat el glosari. Gualba narra de manera, ja ho sabeu, de manera fragmentària, en forma de proses poètiques, les tèrboles relacions entre Alfons i la seva filla Talina, dedicats obsessivament a traduir una obra de Shakespeare, tancats en una vella casa al peu del Montseny, en un ombrívol i asfixiant entorn natural dominat per les 1000 veus de l'aigua, pels corrents subterranis, per les fonts termals, pels coneguts gorgs de la zona. En l'oposició cultura-natura,
Destaca l'avenç de les forces tel·lúriques de la muntanya gràcies a l'aparició de les aigües negres, les aigües embassades, les aigües que no flueixen i que acaben donant vida a les pestilents i inquietants larves que acaben apareguent i tenint una presència en la novel·la. Lluny de ser descrita segons els patrons femenins i estètics de l'heroïna romàntica o decadentista i també molt lluny de la dona idealitzada i mediterrània de la ben plantada, Talina, que és qualificada com la dels peus elegants, és presentada com una noia bruna, robusta, esportista, com una mena d'amazona erotitzada i solar. Conserva el seu encant andrògin, són paraules del llibre, és comparada amb el seu cavall i les seves heroiques acrobàcies amb les índies pell roja que el nou gènere cinematogràfic de les pel·lícules de l'Oest començava a presentar en aquella època i contrasta especialment amb la figura del seu pare, amb Alfons, que és el traductor, que és tot ell encarnació de la cultura i consciència de la tragèdia que s'acosta. Les veus de Gualba, articulades com un omnipresent òrgan, a manera de cor grec, simbolitzaran la consciència turmentada del pare. Sexe i violència, amor i mort, i evidentment el foc purificador al final, semblen avançar en paral·lel en el pensament ursià d'aquells mesos de 1915 amb el fons de la Gran Guerra. I no ens pot estranyar que l'obra de Shakespeare que protagonitza la novel·la que tradueixen pare i filla sigui precisament el rei Lear. Em fa l'efecte que la reflexió sobre la guerra en el pensament d'Eugeni d'Ors és un dels elements centrals de la seva manera d'entendre la cultura. Hi hauria moltes gloses que podríem posar sobre la taula, hi hauria evidentment les lletres a tina, hi hauria altres textos, però deixeu-me centrar ara en un primer moment en una reflexió posterior de 1935 d'Eugeni d'Ors sobre la guerra. Ja no tant sobre la Primera Guerra Mundial, sinó sobre la guerra com a element de la civilització. És un text de 1935 que es publica a Barcelona en una obra col·lectiva titulada en castellà Cultura moderna en Europa. La seva editora és Greta Schwartz, directora d'un grup pro-pau, que era una impacient activista a favor de la pau europea en els anys immediatament anteriors a l'esclat de la Segona Guerra Mundial. La seva idea, la idea de Greta Schwartz, era fer una vasta enquesta sol·licitant les opinions, deia ella, de les millors ments europees sobre el problema de la pau. Tots veiem que parlant de la pau, en realitat, el que fan i faran és parlar de la guerra. El volum és un volum miscel·lani molt interessant des de molts punts de vista, que recull extractes de textos d'Albert Einstein, de Sigmund Freud, del papa Pius XII. Hi ha textos redactats ex professo pel volum, per exemple, de Salvador de Madariaga, de Pere Boix Gimpera, de Ramon Pérez de Ayala, de Joan Estalric i, evidentment, d'Eugeni d'Ors. En el pròleg, l'editora Greta Schwartz recorda els 20 anys passats des de la primera canonada de la Gran Guerra i es preguntava quina ploma literària havia estat capaç fins llavors de descriure l'infern dels sofriments humans durant aquells 4 anys de la Primera Gran Guerra. I s'estremia davant de la boja carrera ideològica en què semblava retrobar la cultura europea de l'any 35. I deia, la sagnant ombra de 1914 torna a inquietar el món. Penso que entre els millors textos del volum, n'hi ha de molt bons, el de Joan Estalric sobre la Unió Europea és sensacional, però entre els millors textos del volum crec que destaca per sobre el que presentava Eugeni d'Ors, que es titulava La guerra com a problema teòrico. Es tracta d'un lúcid compendi de 5 pàgines de les reflexions filosòfiques, certament teòriques, que l'autor de Gualba, la de Mil veus, havia acumulat en aquells últims anys sobre el que ell anomena el problema de la guerra. Ors partia de la seva pròpia concepció de l'anomenada ciència de la cultura, que per aquells temps intentava sistematitzar i també divulgar, ara a Espanya, ara a França, potser sense massa èxit. No és fàcil
tampoc saber quan i on Ors va començar a sistematitzar el concepte de ciència de la cultura, però em sembla que és interessantíssim. Crec que el precedent més antic es troba en uns cursos impartits aquí a l'Institut d'Estudis Catalans en el marc dels cursos monogràfics dels estudis i d'intercanvi titulats Curs de Teoria i Història de la Cultura de l'any 15, Curs de Ciència de la Cultura de l'any 16. Però entre els conceptes orsians utilitzats, el més conegut i àmpliament acceptat, penso com a mínim des de la publicació del seu llibre en francès titulat Du Baroque, el 1935, evidentment hi ha el concepte d'eon, que servia al filòsof per designar, segons deia ell, els elements de permanència definitiva que s'insereixen en el fluir de la història. Ors es plantejava, doncs, dilucidar si la guerra podia ser considerada com un eon i si podia ser considerada com un eon pur, és a dir, com, cito, una constant humana perenne i, en últim terme, inevitable. Per desenvolupar la seva reflexió, Ors ampliava el concepte semàntic de guerra al de revolució, assimilada aquesta d'una manera general a qualsevol mutació brusca de la vida natural, com podrien ser les erupcions dels volcans o l'ascensió violenta a la superfície de les fonts termals. La primera diferència entre revolució i guerra radicaria, segons Ors, en què la primera seria una interrupció en el temps, una ruptura en la continuïtat històrica, mentre que la segona seria una disgregació en l'espai. En una guerra, el que es trenca, diu Eugeni d'Ors, és l'ecumènica unitat. Com se sap, el pensament orsià no és hermètic, tampoc és que sigui enigmàtic, però exigeix al lector, de vegades, una apassionant immersió en una complexa xarxa semàntica de conceptes, de definicions, de sinònims, d'antònims, de lleis generals, de casos particulars, d'anècdotes, de categories, de dilemes i de paral·lelismes de vegades excloents. Així, per Ors, la revolució és antitradicional per definició. I, en canvi, la guerra és nacional per definició. Entenent nacional, diu ell, no com un concepte substantiu, sinó relatiu. La paradoxa, prosseguia l'autor del glosari des de la seva autoproclamada impassibilitat científica, era que si el resultat d'una revolució pot assemblar-se al d'una commoció volcànica, en el sentit que després d'un procés revolucionari solen produir-se èpoques d'extraordinària fertilitat, de la mateixa manera diu ell que les collites en els camps abonats de lava solen ser d'una riquesa inusual, en aquest supòsit caldria acceptar que el balanç posterior pogués ser considerat alhora com un benefici o com un desastre. Sempre, doncs, des de la utilització d'un lèxic propi, per això parlava jo de l'ús de la metàfora i de la imatge en el llenguatge orsià, que em sembla que de vegades em sembla que no ens en podem desviar. Sempre des d'aquesta utilització d'un lèxic propi, intransferible i de vegades inclassificable, que com tots sabem, els lectors del glosari sabem, tant recorria als termes científics o pseudocientífics com a les imatges poètiques i a les metàfores més arriscades i originals, Ors resumia en poques paraules la seva tesi general, que com veureu no és tampoc una gran descoberta. Ors diu, una guerra és un volcà. I acabava plantejant, com era habitual en totes les seves reflexions, una llei fonamental per arribar a definir la guerra. Segons el filòsof, la guerra seria un procés d'erupció. És a dir, en les seves pròpies, i penso que aquesta vegada encertades paraules, la guerra és, diu literalment, una brusca alteración entre los términos de la història i de la cultura. En síntesi, la guerra, segons Eugeni d'Ors, és la inevitable irrupció de la història en la cultura i que comporta, de sobte, al nivell de la cultura, l'aparició d'elements d'historicitat pura, diu ell. És a dir, que la reflexió sobre la guerra, iniciada probablement el 1914 i reblada pocs mesos abans de l'esclat de la Guerra Civil Espanyola i pocs anys abans de la Primera Guerra Mundial, es converteix en un element de reflexió i en un element, em sembla, decisiu de la figura d'Eugeni d'Ors. Ara bé, el que voldria plantejar és de quina manera em sembla que aquesta teorització del concepte de guerra s'allunya i força de la manera com Ors i el noucentisme cultural en general
assumeix la sorpresa, perquè crec que sorpresa n'hi ha, la sorpresa de l'esclat de la Primera Guerra Mundial. I això té evidentment molt a veure i molts elements, molts ecos i moltes ressonàncies, i després repercuteix, per dir-ho així, en molts altres àmbits de la cultura. Per exemple, un que em sembla que és important i que és interessant és el de la premsa. La Primera Guerra Mundial afecta, en el millor sentit de la paraula, l'evolució de la premsa catalana i sobretot de la premsa publicada a Barcelona. La Gran Guerra, diguem-ne, no només planteja debats ideològics o nous interrogants crítics, sinó que la Gran Guerra propicia, per dir-ho així, o accelera, per dir-ho així, per exemple, la modernització de la premsa catalana no només, però de la premsa europea en general. És a dir que, per exemple, un dels principals efectes culturals de l'esclat de la Primera Guerra Mundial és la batalla per la informació, la batalla per la gestió de les notícies. Ara hi ha a la Fundació Miró una exposició que jo trobo molt alliçonadora sobre Barcelona com a zona neutral, com a ciutat neutral, i queda molt clara la batalla per la informació i, per tant, la manera com, sobretot, França intenta influir en la premsa catalana i en els articulistes. Recordeu aquestes imatges que han aparegut recentment d'una visita de periodistes catalans al desembre de 1917 al front francès de la Gran Guerra. És evident que hi ha una voluntat clara propagandística per part dels aliats i per part de França de captar periodistes catalans i captar-los per al seu propi punt de vista, però el que és interessant és veure com una comitiva de periodistes catalans, corresponsals de premsa, corresponsals de guerra, un Gaziel, un Claudi Ametlla, un Romà Jori, un Eugeni Xammà. És a dir, és interessantíssim veure com hi ha, amb motiu de l'esclat de la Primera Guerra Mundial, hi ha com una necessitat, hi ha com un deler de tenir notícies de primera mà, de fer que els diaris catalans estiguin atents al dia a dia bèl·lic, a l'avenç de la guerra, no només en els mapes d'Europa, sinó reclamant també punts de vista propis, originals i no simples notes telegràfiques d'agència de premsa. És a dir, com si, en certa manera, els lectors de l'època, els lectors comencessin a reclamar que els diaris tinguessin corresponsals, que trepitgessin les trinxeres, que sapiguessin explicar la guerra des de la seva pròpia subjectivitat. És a dir, més enllà, per tant, de la pura organització, coordinació de la propaganda bàsicament francesa, que això és indiscutible, en una ciutat neutral com Barcelona, però sotmesa a aquest intens camp de força, les operacions no eren tan sols periodístiques o informatives, sinó que evidenciaven, per dir-ho així, com s'estaven articulant els mecanismes ideològics i propagandístics dels bàndols de la guerra. Dic això perquè emergeix aquí una generació de joves periodistes, escriptors i intel·lectuals. He parlat de Gaziel, però podríem posar Antoni Rovira i Virgili, podríem posar al seu cantó un Amadeu Hurtado, que no és exactament un home que ve del món intel·lectual, sinó que és advocat, la publicació de la revista Ibèria, la famosa Oda Guinemer de Junoy, que llegeix Guillaume Apollinaire, ferit en convalescent en un hospital de campanya. Vull dir, aquí hi ha una qüestió que és la que jo començava relacionant amb Sándor Márai i amb la capacitat de retratar un estat d'esperit d'una certa època. Vull dir, en la mesura, si sé explicar bé, en la mesura que el noucentisme va ser, per definició, gairebé un moviment culturalista, és a dir, que posa sobre la taula una proposta de confecció d'una ciutat ideal, ciutat en majúscula, en el sentit de polis, com dèiem al matí, una ciutat ideal dominada pels valors de l'educació, pels valors de la cultura, pels valors del diàleg. En la mesura que el noucentisme és culturalista, l'esclat de la Primera Guerra Mundial fa trontollar les seves pròpies bases teòriques.
i l'esclat de la Primera Guerra Mundial dificulta la cohesió dels grups ideològics que impulsaven el seu programa amb Eugeni d'Ors al centre. I en certa manera, si m'ho deixeu dir així de manera ràpida, l'esclat de la Primera Guerra Mundial accelera la pròpia descomposició del noucentisme. El relat d'una Catalunya idealitzada, reconstruïda a partir del llegat clàssic, fonamentada en els valors, com ja hem dit abans, de la raó, de l'harmonia, de la pau, consolidada amb institucions cabdals per la Catalunya contemporània, com l'Institut d'Estudis Catalans, la Biblioteca de Catalunya, l'Escola Superior de Bibliotecàries, teoritzada en assajos polítics tan importants com la nacionalitat catalana d'Enric Prat de la Riba, o poetitzada en llibres tan sublims, i ho dic sense cap ironia, com Els fruits saborosos de Josep Carner o La muntanya de matistes de Guerau de Liost, la mesura de tot això queda definitivament, em sembla, desestabilitzat davant de la crua presència de la realitat de la guerra, de la inestabilitat dels conflictes socials, de les lluites fratricides i també, per què no dir-ho, dels enfrontaments personals. Ho ha dit algú a la taula d'abans, més d'una persona. Els fets de la Setmana Tràgica són, evidentment, aquí fonamentals. Després de la Setmana Tràgica, al seu glosari del 16 d'agost de 1909, Eugeni d'Ors s'exclama amb irritació, amb unes expressions que no deixen de sorprendre'ns. Oh, Barcelona, oh, Catalunya, què us han fet? Què us han fet? I la llegeixo un fragment d'aquesta glosa perquè em sembla que aquesta glosa explica després la reacció o la no reacció del noucentisme al 14, quan esclata la Primera Guerra. Diu Eugeni d'Ors, aquesta és la primera glosa que escriu el glosador darrere la tragèdia barcelonina, en majúscules, darrere la tragèdia catalana. I diu la veu del glosador, de lluny estant, d'una vila estant que és plenament civil, de Ginebra, la intel·lectualista, Ors estava en un congrés. Diu la veu del glosador, oh Barcelona, oh Catalunya, què us han fet? Perquè a mi no em sembla retrobar-vos en res de tot això, sinó com a pacientes, o Barcelona o Catalunya. Tragèdia, argument de tragèdia, i ses causes, i ses ocasions, i sus personatges no venen de vosaltres, no porten noms vostres, no sonen amb el vostre accent a les orelles, que obeint el cor anguniós escolten de lluny. Hi hauria moltes coses a dir, però algunes ara no venen a tom. Però en tot cas hi ha una tercera persona i ja aquí subtilment s'està dient que els causants de la Setmana Tràgica parlen castellà, oi? I així les cases de la ciutat meva i així els camps de la terra meva no han estat sinó una decoració que arborava i s'enronava, una decoració perquè els qui jugaven la tragèdia, però ai, cosa veritable, cos i ànima per als pacients, cosa veritable per a vosaltres, silencioses gents catalanes que hi teníeu la vida i la sang. Dolor dels dolors, el que era realitat per a vosaltres, per als altres no era més que una decoració. Així destruïen. Gens catalanes, silencioses gens catalanes, mudes gens catalanes, eternalment pacientes gens catalanes. A on sou? Què penseu? Bé, aquí hi ha, em sembla, el nucli de moltes coses que són importants i que ens mostren, i acabaré ràpidament amb això, ens mostren de quina manera la reflexió teòrica que hem avançat abans sobre la guerra com a element de la civilització que fa Eugeni d'Ors s'allunya de la realitat diària. El glosador, metafòricament, reivindica amb una certa perplexitat, ja ho heu vist, les bastides de la civilitat que amb tants esforços s'havien anat elevant des de 1906. Diu, en la continuació de la glosa, elevem penosament nosaltres bastides de civilitat, però ens diuen que nosaltres no som vosaltres i que mentre les bastides munten, l'edifici no creix al dins
i per estones, en les desil·lusions, nosaltres no en sabem defensar de creure-ho. És a dir, s'ha bastit un edifici, però potser, es pregunta el glosador, l'edifici només tenia façana, només era una decoració, només era una bastida, i per tant calia omplir-la de sentit, d'habitatges, de personalitat. És a dir, diu amargament, les cases de la ciutat meva no han estat sinó una decoració. Vull dir, ho diu Ors, l'edifici noucentista estava més buit del que es creia. O potser és que tot plegat era més fruit d'una tossuda voluntat de canviar les coses a través d'una amable decoració exterior. O potser d'una forma de maquillatge, deixeu-m'ho dir així, cultural, que simbolitzarien sobretot algunes de les grans icones més reconegudes del noucentisme, com, evidentment, el fris de Joaquim Torres Garcia de 1911, la filosofia presentada per Pales al Parnàs com a desena musa, encarregat pel mateix Ors i que avui em sembla que es troba aquí ara es troba aquí a la seu de l'Institut. Recordeu que és aquell fris on Joaquim Torres Garcia evocava idealment la cultura i la sensualitat hel·lenístiques. No estic... És a dir, el que intentaria o que a mi m'agradaria desenvolupar en el text que després ens demanaran és que en realitat l'edifici es començarà a omplir de sentit i de vida després de la Primera Guerra Mundial, no pas abans, és a dir, assumint la complexitat de la realitat del present, fins llavors probablement habitada pel mateix Eugeni d'Ors. Vull dir, topant contra la realitat de la guerra, havent-se d'enfrontar a l'esclat de la guerra, una realitat que es mostrava evidentment fragmentada, inestable, desbordant, desconcertant i potser també decebedora per als noucentistes, topant contra aquesta realitat que constitueix una sorpresa, ho diu en el pròleg de Gualba el 1935, topant amb sorpresa contra la realitat, el noucentisme quedava, o havia quedat, millor dit, mancat de les complicitats necessàries amb la societat que pretenia transformar i es continuava refugiant en la superposició d'un món ideal amb un imaginari propi, mediterraneista i classicitzant i, en certa manera, autosuficient. És després de la Primera Guerra Mundial, em fa l'efecte, o durant els anys, perquè dura 4 anys, oi?, de la Primera Guerra Mundial, que el noucentisme s'omple de sentit. I, per tant, m'agradaria, podem parlar, reivindicar els últims anys de la periodització del noucentisme, és a dir, que són els anys de l'acció cultural i de l'acció política i de realment l'enfrontament amb la realitat de la Catalunya de l'època. Moltes gràcies. Bé, doncs, donem pas tot seguit a la primera intervenció de la taula rodona, que irà a càrrec de Jordi Amat, escriptor i filòleg. Jordi. Bon dia a tothom. Moltes gràcies a l'organització per la invitació i disculpar-me d'entrada perquè no estic gens convençut que el que els expliqui estigui al nivell de les ponències que hem tingut fins ara. Jo vaig estudiar Filologia Hispànica, però durant la llicenciatura em vaig matricular també a una pila d'assignatures de literatura catalana. La primera va ser una assignatura introductòria que arrencava amb el modernisme i s'allargassava fins als temps republicans. Naturalment s'aturava el noucentisme. L'aula estava plena. L'impartia Josep Maria Domingo. És un dels records més bons d'aquells anys d'estudiant. El professor Domingo, amb una seriositat distanciada que sovint amagava una ironia hilarant, ens va fer pancada de debò. Si no ho recordo malament, després d'haver campat per les boscúries de visions i cants, Domingo ens va llegir el poema Bèlgica de Carner per introduir-nos al tema del noucentisme. El model de civilització, de civilitat hauríem de dir que... I a través d'aquell poema, el model de civilització de civilitat que proposava el noucentisme. És un poema que, com sabran molts, pertany a llunyania i que, a banda de Bèlgica com a país, sobretot descriu la ciutat de Brussel·les, on
hem de pensar que és Brussel·les, on Carner va viure molts anys del seu exili i uns mesos també de la Guerra Civil. Llegeixo dues estrofes centrals. Diu: m'agradaria fer-me vell dins una ciutat amb uns soldats no gaire de debò, on tothom s'entendrís de música i pintures, on del vell arbre japonès quan treu la flor, on l'infant i l'obrer no fessin mai tristesa, on veiéssiu uns dintres de casa aquilotats de pipes, de parlades i d'hospitalitats, amb flors ardents, magnífica sorpresa fins als dies més gebrats. I tot sovint, vora un portal d'església, hi hauria colorit un mercat de renom, embotit a la mar, amb presents de la terra, amb molt de tot per a tothom. Una ciutat on vagaria de veure, per amor de la melanconia o per desig de novetat dringant, cases antigues amb un parc on n'hi ha nombres i moltes cases noves amb jardinets davant. Hom trobaria savis de moltes maneres i com paraigües eminents farien aïbadats oficials rengleres en la inauguració dels monuments. I tot de sobte al caire de llargues avingudes hi hauria les fagedes, les clapes dels estanys per l'amor, la joia, la solitud i els planys, de molt desert, de molt dejú, viure enmig dels altres un poc en cadascú. De fet, és una ciutat d'aquella que el Xavier Pla ens parlava, em sembla, d'aquesta ciutat que tenia les bastides, però no sé si s'havia sabut omplir. Em fa l'efecte. El personatge del poema és un flaner reconciliat amb el món. Jo el poema el trobo extraordinari. Més que l'afrancesament del parisenc disfressat de català que fou Eugeni d'Ors, aquesta estampa urbana, aquesta ciutat ideal recreada pel Carner de maduresa, connecta amb l'estilitzada ciutat menestral que feia gairebé 50 anys va refer com un puzzle auques i ventalls. Més que descripcions, són projeccions imaginàries, expressions d'un desig de vida en pau que es desenvolupaven enmig d'una realitat on la gent és noble, culta, rica, lliure, desvetllada i feliç. Ciutats amb més arbres que ciment, ciutats amb més silenci que brugit, ciutats sense conflicte o en conflictes de baixa intensitat. Ciutats que respiren un cert costumisme modern, salvades de l'estereotip pel prodigi de vida petita que hi habita a través del prodigi verbal de Carner, una vida petita, sentimental i contemplada amb un punt d'humor que ens reconcilia, vulguis que no, amb la nostra circumstància. Les paraules són meves, aquestes d'ara, però la idea algú ja l'havia tingut molt temps abans, fa molts anys, gairebé un segle. Quan Carner va publicar La inútil ofrena, Agustí Calvet Gazià, el director de La Vanguardia, va dedicar un llarg article a Carner. Es titulava El don de l'idioma i es va publicar el 24 d'octubre de 1924. Sembla com si Gaziel volgués demostrar la seva admiració precoç per Carner, un gest de reparació necessari després d'haver caracteritzat feia uns mesos el príncep dels poetes com un dels 4 exemples que demostraven que el catalanisme era una devoradora d'hombres. Els altres, com saben, eren Ors, Cambó i Pijoan. Gaziel assenyalava un dels trets de l'obra de Carner que avui més ens desconcerten, o almenys em desconcerten a mi, i que poden fer-la menys atractiva per a un lector que el voldria sincronitzat amb alguns dels vectors del modernisme literari. L'intent de fer com si la dimensió conflictiva de l'existència, més enllà del món dels sentiments, no existís. Carner sembla construir-se un món a part, blindant-se contra la crisi de la modernitat. I aquesta desconnexió de respecte del conflicte tenia com a contrapunt l'entrega del seu estil grandiós a la recreació d'una estampa fins a cert punt històrica, la Barcelona menestral, tal com jo crec que la va idealitzar a auques i ventalls. Així va descriure Gaziel la geografia urbana de Carner. Us ho llegeixo. A través de su forma incomparable, los versos de Carner dejan transparentar un microcosmos único que es el pequeño mundo original, el núcleo de donde han salido casi todas las realidades y esperanzas de la Cataluña moderna, la menestralía barcelonesa. Pues fa una descripció. Esos paisajes raquíticos, esos sustantivos, adjetivos diminutivos adorablemente sórdidos que a cada paso asoman en la poesía de Carner o marcan con su inconfundible sus versos. Esas montañas, esas estrellas, esos grillos van cadenant, va definint l'estil i els elements de la Barcelona del seu temps que Carner recrea als seus poemes. Gaziel, un producte típic de l'entramat mancomunitari de Prat de la Riba, estimava molt aquesta Barcelona catalana i popular, una ciutat que, com a noucentista emblemàtic, creia que havia estat malbaratada estèticament i moralment pel modernisme i tampoc acabava de veure gens clar el model de ciutat quadriculada de Cerdà. Gaziel, si volem reprendre la comparació, volia que Barcelona fos com la Brussel·les que Carner pinta a Bèlgica. Ho volia, però veia com aquell desig s'anava esllenguint. És en aquesta consciència de la crisi del model de ciutat que s'escolaria pel pensament noucentista del Gaziel, un dels corrents de pensament més forts de l'Europa del seu temps.
Des del moment que va tornar al front bèl·lic, on havia estat cobrint la Primera Guerra Mundial com a corresponsal, i és una experiència que no deu ser menor i que em sembla que condiciona la mirada de Gaziel sobre el seu temps i la seva circumstància, des del moment de la tornada, Gaziel va començar a publicar articles de temàtica molt diversa a La Vanguardia. Encara no gaires de política espanyola, però sí de política internacional i articles sobre literatura o crònica urbana. A mesura que la seva signatura va agafant prestigi com a analista polític, aniria posposant aquestes facetes del seu polièdric personatge periodístic. Però abans Gaziel havia actuat com un veritable filòsof parlant de la ciutat de Barcelona i de la vida a la ciutat de Barcelona. Era un corpus prou complet com perquè Gaziel, molts anys després, elaborés un llibre amb els seus principals articles sobre aquesta temàtica. I Gaziel, com feia gairebé sempre, més que anàlisis complaents, feia una crítica profunda del progrés de la ciutat, un progrés que estava anul·lant el sabor distintiu de la Barcelona d'ahir. La mirada crítica sobre la ciutat que va sostenir Gaziel no se circumscrivia a la denúncia de la falta de planificació de les autoritats. També va escriure una sèrie d'articles de crítica de costums, diguem-ne, en els que constatava la falta de categoria espiritual de la burgesia urbana, de la burgesia de Barcelona. Aquestes classes, a les quals Gaziel pertanyia, o a les quals s'havia afiliat, eren, segons el seu criteri, les responsables de la creixent desertització espiritual de Barcelona. Pocs articles són tan severs en aquest sentit com a l'Obrero Desconocido, l'obrer que amb les seves mans havia fet possible la urbanització de Montjuïc per a l'Exposició Universal, i la qualitat civil d'aquest obrer contrastava amb la pobresa de la burgesia. Les classes que amb la seva deixadesa, la burgesia, bàsicament, estaven coadjuvant a esborrar la catalanitat ambiental que acabaria per despersonalitzar el conjunt dels ciutadans. Aquesta desertització d'allò autòcton creava un buit que acabarien per colonitzar formes de vida vàcues. Aquest és el tema de Un voto por la barbàrie, un article de contingut ideològic molt marcat. És un article de l'any 19, 20, 21, si no recordo malament. Descriu la instal·lació del Plan Esparc a les Planes, un centre de lleure que trencava l'harmonia de la floresta. Lo único importante, diu, es lograr remover grandes masas, grandes cantidades de hombres y contemplarlas entontecidas para que suelten sus votos o sus perras gordas. Y nada hay que mueva las masas inertes o humanas como los mecanismos, sean grúas o plataformas de la risa. La novetat del Plan Esparc, típicament nord-americana segons ell, li semblava una forma d'atordiment, una màquina de transformació de ciutadans en homes massa. Aquesta descripció tètrica de Gaziel, que començava a articular a principi de la dècada dels 20, la va saber connectar amb les teories desenvolupades per Spengler a la decadència d'Occident. Em sembla que aquesta és una de les vies d'entrada conflictives del pensament cultural i intel·lectual europeu a la cultura del noucentisme. Spengler no era un referent qualsevol. La decadència d'Occident, els dos primers volums del qual es van publicar l'any 18 i el 22, es convertiria en el llibre de pensament més influent de la primera meitat del segle XX en judici del professor Ferran Sáez. I Gaziel va dir, en una conferència a Girona l'any 23, les viles espirituals, Gaziel va dir que ell era el primer català que usava el corpus doctrinal d'Spengler per analitzar la societat catalana. Ho va exposar en una conferència, com us deia, a Girona, el 26 d'octubre del 23. Deia, nosaltres som avui els primers que passatgerament enfoquem la llanterna d'Spengler damunt la terra catalana. Cal confessar que la primera impressió d'aquesta nova llum és sinistra. Precisament per aquells dies, a La Vanguardia, es publicitava la traducció espanyola, editada per Calpe, d'Spengler, la traducció espanyola del llibre d'Spengler, a l'editorial Calpe, que dirigia Ortega y Gasset, que va ser el prologuista del llibre. Gaziel estava especialment orgullós d'aquesta conferència, les viles espirituals. Estava convençut de la vàlua de la seva reflexió. Tant és així que 4 dies després es va publicar en format d'article la primera entrega dels 3 lliuraments d'una sèrie que es va anomenar El salvament de la cultura, que reproduïa el text de la conferència. En nota, Gaziel, pretensiós, va escriure el que continua. El tema que se debate aquí nos interesa a todos, no solamente a los catalanes, sino también a todos los españoles y aún diría que a todos los hombres inteligentes de Europa. No sería de extrañar que ese tema, modestamente apuntado una noche en Gerona, llegase a ser con el tiempo un tema fundamental y universal, algo así como el tema del siglo. Tan transcendental tema era la relació entre l'individu i la gran ciutat. La hipòtesi central formulada per Spengler era que Occident, seguint el cicle biològic a què estaven sotmeses les grans civilitzacions, havia entrat en una fase terminal i estava estimbant-se a l'abisme. Una de les proves més evidents d'aquell daltabaix era l'espúria convivència que es donava a les grans capitals continentals. Les cosmòpolis s'estaven convertint en territoris espiritualment inhòspits perquè eren el focus d'atracció de les grans masses, l'hàbitat natural, la ciutat de l'home massa, per dir-ho amb Ortega, que vivien amuntegades, obsessionades pels diners
i sense cap energia moral. Aquella nit a Girona, Gaziel va convidar els oients que imaginessin un misteriós viatger sideral que des del cel contemplés Catalunya sencera. Passejant la seva mirada pel territori, de sobte els ulls toparien en Barcelona. En la conferència feia una descripció de la seva ciutat catastrofista, un registre retòric a què Gaziel va ser més aviat procliu. Aquesta va ser la seva caracterització. A la conferència, que es va reproduir molt ràpidament a La Vanguardia, la va incloure en el seu primer llibre català, que és Hores viatgeres, que crec que és un llibre que va concebre després de la polèmica periodística de Pla i Xammar, periodisme permetin. Gaziel es va sentir expulsat del cànon de la catalanitat i una de les estratègies per sortir-se'n va ser publicar aquest llibre. Deia, parlant de Barcelona des de l'òptica d'Spengler, deia, la descrivia així, una ciutat desproporcionada, més aviat que enorme de forma, admirablement situada però aniatzida per l'anarquia estructural d'una creixença bàrbara i sobtada, sense norma ni seny, apareixeria estesa sota el viatger. Dels escassos 2,5 milions d'ànimes que composen la població total de Catalunya, més d'1 milió ha vingut a entaforar-se a Barcelona. Obrant com un xuclador insaciable, la capital ha anat absorbint la saba de totes les comarques catalanes, deixant escolades les deus que hi brollen tradicionalment. La descripció tètrica segueix unes pàgines més. Em sembla, va ser així, és a dir, explicant així Barcelona, com la ciutat model de Gaziel es va començar a enfosquir. Gaziel enfosqueix Barcelona, la Barcelona d'auques i ventalls, per dir-ho de manera paradigmàtica, la comença a enfosquir a través de la mirada de Spengler, que em sembla que és l'estratègia que troba també per incorporar el conflicte de la modernitat en la seva interpretació del seu temps. Davant aquest panorama de desolació materialista, Gaziel, lúcid i conservador, creia que havia trobat una solució aplicable a la realitat catalana. La seva proposta era institucionalitzar una nova estructura cultural catalana, com anunciava el subtítol de la conferència a Girona. Es tractaria de reforçar les capitals secundàries del país per tal de construir una xarxa de viles espirituals que compensessin la devastació que imposava a tot el país una Barcelona en procés de monstruïtzació. Tingués èxit o no amb la seva proposta de disseny urbà, el fet és que els arguments de la crisi del segle XX, la crisi definitiva de la modernitat tal com s'havia conceptualitzat, la crisi de la rebel·lió de les masses en bona mesura, començaria a profanar la ciutat noucentista. Spengler, tal com el va explicar Gaziel, enderrocava la ciutat tal com Carner l'havia convertit en mite de la seva obra. Gaziel mai va deixar de lamentar-ho. Moltes gràcies. Té tot seguit la paraula Joan Safont, periodista, guionista, escriptor i doctorant. Bon dia i agraït de poder participar i sorprès encara de l'atreviment tant de l'organització com meu, sobretot per ser aquí i intentar exposar-los algunes idees. La meva idea original era parlar de la Primera Guerra Mundial, però després de la magnífica intervenció del professor Xavier Pla ja em quedaria ben poc a dir. En tot cas, perquè el veig que se sorprèn, no he centrat la meva intervenció en la Primera Guerra Mundial, però sí que hi tindrà una presència destacada. L'any 1972, José Carlos Mayner escrivia en el seu primigeni estudi sobre la idiofília intel·lectual hispànica: si el caso Dreyfus fue la prueba de fuego para los mandarines franceses de la Tercera República, la guerra europea fue el catalizador de las voluntades inquinas y apasionamientos de los escritores españoles. Com assenyala el catedràtic aragonès, l'escandalosa acusació d'alta traïció contra el capità judeo-alsacià Alfred Dreyfus i el violentíssim enfrontament d'idees entre dreyfusars i antidreyfusars als darrers anys del segle XIX fou l'entrada de cavall sicilià de l'homme de lettres en el debat polític francès, l'intel·lectual, l'autèntic protagonista de la cultura del segle XX. Un episodi, aquest, l'afer Dreyfus, que tindrà la seva correspondència a la península en la profunda divisió a l'Espanya neutral entre aliadòfils i germanòfils a l'entorn de la Gran Guerra, tot just fa 100 anys. Segons aquest esquema, presentat per Mayner, en els 20 anys que van del primer procés contra el capità Dreyfus i l'assassinat de l'arxiduc Francesc Ferran d'Àustria-Hongria, es produiria l'homologació de l'intel·lectual a una i altra costat de l'Albera.
El professor francès Michel Guinot ha analitzat, datat i precisat en un ambiciós volum aquest segle XX marcat per la petjada de l'intel·lectual, en el seu ja cèlebre Le siècle des intel·lectuels. Situant aquestes dues dècades de segle a la que hem referit sota l'ègida no del celebèrrim Émile Zola, el més conegut dels Dreyfusards, sinó de Maurice Barré, prolífic novel·lista, polític, diputat en diferents períodes, acadèmic immortal de França i ideòleg del nacionalisme francès conservador. I, per tant, un dels caps de brot de l'antidifusisme, evidentment. Concretament, en el llibre El segle dels intel·lectuals, Guinot titula el primer capítol com l'Âge Barré, o sigui, l'època de Barré. Barré, doncs, és un dels intel·lectuals, i permeti'm tornar a usar aquest terme, més influents no només a la seva França eterna, sinó especialment a Catalunya. Per tant, tot i la priori ambigüitat del títol de la meva intervenció, intentaré que, seguint l'obra de Guinot, Barré sigui el fil conductor d'un període que va dels albors del noucentisme fins a la liquidació definitiva del període, passant pels anys claus del moviment estètic, polític, cultural que avui ens reuneix aquí. Alhora, d'aquesta manera, les anècdotes que segueixen sobre Barré serviran per edificar la categoria de les diferents estacions del trajecte cultural català, en el que la influència de l'home de lletra lorenès hi és ben patent. Per tant, si em permet l'organització, posaré un subtítol a la meva intervenció i dient el naixement de l'intel·lectual europeu i el noucentisme català, : anècdota i categoria de Maurice Barré. Entrant ja en matèria, l'admiració barresiana a Catalunya té els seus orígens, com va assenyalar Joaquim Coll, en un article publicat fa gairebé 20 anys a La Vanguardia, en els mateixos anys iniciàtics del catalanisme polític. Les joves elits d'un catalanisme que abandonava l'exclusivitat historicista i literària per esdevenir moviment polític quedaren fascinats pel literat lorenès, que havia fet les seves primeres armes polítiques com a diputat bolangista pel seu districte natal de Nancy i que propugnava un conservadorisme nacionalista i regionalista alhora. La influència del regionalisme francès és patent en aquest catalanisme finisecular, molt més que d'altres models que aniran conformant el conjunt de referents del nou moviment polític. Per exemple, a les meditacions de Francesc Cambó, escrites els darrers anys de la seva vida, el líder catalanista rememora els mestres de la seva joventut: Hippolyte Taine, Lepler, Fustel de Coulanges, tots ells representants de l'alta cultura francesa, regionalistes tots ells, com afirma Cambó, però sense cap influència en la política del seu temps. En aquesta llista, evidentment, tampoc hi falta Maurice Barré, considerat el primer en utilitzar el terme polític nacionalista l'any 1892 i en aquell moment ferm defensor d'una França federalitzada, model que queia possible exportar França en fora, i es refereix concretament també a un dels seus textos al cas català. Així doncs, l'any 1895, després d'abandonar la direcció del setmanari federalista La Cocard, Barré va fer una curta visita a Catalunya, on s'entrevistà amb l'advocat Narcís Verdaguer i Callís, en aquell moment director de La Veu de Catalunya i un dels màxims dirigents de la Lliga Regionalista. Amb Verdaguer i Callís hi mantenia contactes des de feia anys a través dels cercles provençalistes. I abans de marxar a Mallorca, on el rebria el jove director de l'Almudaina, Miquel dels Sants Oliver, el francès encara va tenir temps de visitar l'Associació Popular Regionalista, on se li va fer entrega d'una còpia del Memorial de Greuges. Com esmenta Coll, biògraf de Verdaguer i Callís, la relació epistolar entre aquest i Barré es va mantenir durant els anys següents. L'any 1897, el poeta i orientador de la burgesia fin de segle, Joan Maragall, dedicava un article al Diari de Barcelona a la novel·la Le Dérainer, Els desarrelats, primer volum de la trilogia batejada per Barré com l'energia nacional, i centrada en 7 estudiants de la Lorena trasplantats a París, on viuen un tràgic desarrelament que els convenç, com assenyala un reflexiu Maragall, que només des de les arrels, des de la pàtria local, des de Nancy, en el cas de la novel·la, on pot fructificar en profit i glòria de Lorena i de França sencera. Verdaguer i Callís no va trigar a enviar l'article del primer i indiscutit escriptor català del moment, el seu amic Barré, tot i aprofitant per insistir en la invitació de la Corporació dels Jocs Florals per nomenar-lo mantenidor del certamen del 1898. Però aquell 1898 passaven masses coses a França com perquè Barré pogués venir al certamen dels Jocs Florals. L'afer Dreyfus
coejava encara la societat francesa, mentre l'innocent acusat penava la condemna a l'illa del Diable, a la Guyana. I la tardor de 1897 s'havia posat en marxa una nova campanya de petició de revisió del cas a la llum de proves d'un procés orquestrat des de posicions militaristes i antisemites. Émile Zola, popular novel·lista, s'erigeix en portaveu públic dels defensors de la veritat, publicant al diari L'Aurore, dirigit per Georges Clemenceau, el 13 de gener de 1898, 2 dies després de l'absolució d'Esterhazy, el veritable espia sou d'Alemanya, la seva carta oberta al president Félix Fauré, intitulada J'accuse. Amb aquest gest d'audàcia immortal, subscrit aviat per diferents personalitats com Anatole France, Marcel Proust o Claude Monet, havia nascut formalment els intel·lectuals, una mena de nova casta nobiliària formada pels quadres literaris, científics i filosòfics. Barrés, que havia freqüentat fins poc abans a Zola, però que s'havia anat distanciant fins a esdevenir un dels capdavanters de l'antidreyfusisme, reaccionà ràpidament amb un article titulat La protestation des intel·lectuels, on fustiga tous ces aristocrates de la pensée tenant à afficher qu'ils ne pensen pas com la ville Foule, disculpin, el meu francès macarrònic. Barré dona veu a l'antiintel·lectualisme dels, valgui la paradoxa, intel·lectuals de la dreta, que no només no accepta aquest nom, sinó que nega qualsevol opció d'intervenir d'aquests considerats mals francesos contra els que s'anomena l'instint vital de la nació. L'escriptor i polític s'erigeix com l'enemic més aferrissat de l'opció dreyfusista i, per tant, dels intel·lectuals. Paradoxalment, aquest discurs ràpidament tòpic permetrà el naixement d'un potent nacionalisme intel·lectual reunit a l'entorn de l'acció francès, nascuda sota la influència de Barrés i l'acció d'un destacat publicista i crític provençal, Charles Maurras, monàrquic, antirepublicà, antisemita i, almenys en els seus inicis, regionalista, que juntament amb el poeta franco-grec Jean Maurras ha fundat també l'escola romana, defensora d'un mediterranisme classicista. La influència de l'acció francès i de Maurras a Catalunya ha estat profusament estudiada, tot i que no se n'hagi dit potser encara l'última paraula. La tradicional influència de París tindrà en els judicis estètics dictats per l'acció francès un autèntic devocionari pels escriptors, periodistes i artistes catalans. Un dels catalans més influenciats per la cultura francesa és precisament Eugeni d'Ors, que entre 1906 i 1911 hi va fer decisives estades a la capital de França. I, per tant, en els anys decisius de la formació del noucentisme, de la qual, evidentment, és just atorgar-li la paternitat. El 1 de gener de 1906, el jove d'Ors, que s'havia iniciat poc abans en la confluència de modernisme i catalanisme, es constituïa amb veu pròpia signant la seva primera glossa a la Veu de Catalunya. Un gènere únic i personal de caràcter universal i enciclopèdic amb el que va definir un programa cultural i estètic d'una gran incidència política, com dèiem, el noucentisme. Aquella era la primera glossa dels milers que publicaria anys a venir. Poc després d'aquesta primera glossa, Eugeni d'Ors va ser enviat pel seu diari a cobrir la Conferència Internacional dels Jazires, que havia de repartir la influència dels diferents imperis sobre el Marroc. Fins al mes de maig, d'Ors compaginà la secció La Veu amb la publicació de reportatges signats amb el pseudònim Xènius al poble català. En morir, però és en morir el corresponsal de La Veu a París, que d'Ors és escollit successor i dedicat en exclusiva al diari de la Lliga, recupera el pseudònim de Xènius per signar a partir de llavors totes les seves glosses. De l'ànima francesa, d'Ors n'havia escrit que se'n declarava fervorosa, aimador i deixeble. Per tant, podem endevinar la il·lusió que li suposava aquella nova oportunitat professional, aquella nova destinació. La seva arribada a França, justament, coincideix amb el final de la Frei Dreyfus, com explicarà anys a venir el Nuevo Glosario. Aquella misma mañana, en el patio de la escuela militar, Dreyfus era rehabilitado y nosotros estábamos allí y lo veíamos. Pocos días después, forzado por la ley de separación, el arzobispo de París abandonaba su palacio de la rue Grenelle. En lo intermedio habíamos estado frente a Jean Moreau. Precisament pel que fa al cas Dreyfus, en complir-se 8 anys de la publicació del J'accuse, Xènius havia escrit: encara crema dins nosaltres l'incendi pres per aquella espurna del Jo acuso.
Encara en rebem resplendors totes les nits i ell ens és far de les tempestes. En la d'avui contemplem, amics meus de Catalunya, aquest far, que ens digui i ens repeteixi per sobre els anys l'altíssima lliçó de la intervenció i del sacrifici, que ens recordi aquella gran figura d'Emili Zola i com un dia ell, vell, ric, respectat, popular, recollit dins la ditxosa calma de son benestar i de ses obres, va saber-ho tot sacrificar-ho. I aquell clam va substanciar-se així: jo acuso. Oh, la santa paraula, jo acuso. Heus aquí que l'home de lletres no és ja un home de lletres, sinó un ciutadà. I afegia: diu que l'aniversari del jo acuso ha tingut un caràcter quasi exclusivament literari. Mal fet. No pot essencialment tenir-lo, i entre nosaltres, amics meus a Catalunya, menys que enlloc. A la capital de França, com escriu el professor Xavier Pla, el grosserador és essencialment un periodista d'idees, un contemporani d'una notable nòmina d'escriptors que a l'època que Dors es va instal·lar a París pretenien fer parlar el temps recollint les palpitacions del temps. Entre aquests no hi podia faltar tampoc Maurice Barré, el qual, a pesar de tot, Dors no va freqüentar. Com sabem, aquell 1906, en el qual Dors havia arribat a París, Barré tornava a l'Assemblea Nacional, però sobretot entrava a l'Acadèmia Francesa. Més enllà de les sovintejades referències al glossari que es fan a Barré, la principal relació que s'ha traçat entre l'escriptor de la Lorena i el barceloní és en la discutida influència de Les Jardins de Bérénice de Barrés en l'obra més cèlebre i decisiva d'Eugeni d'Ors, La ben plantada, corregida, segons el mateix Xènius, en la vella mortuòria de Joan Maragall, en una imatge d'una potència literària impressionant i, en el cas que ens ocupa, prou simbòlica si tenim en compte la lectura feta tant per Maragall com per Dors de l'obra de Barré. Els deutes de Dors amb la novel·la de Barré, publicada gairebé 2 dècades abans, van ser exposades principalment per l'escriptor i filòsof Josep Maria Capdevila, tot i que l'any 1912 Manuel de Montoliu ja les havia assenyalat en un article recollit a la revista Catalunya, que el professor Morgades també ens ha explicat. Em podria estendre amb el tema de la polèmica sobre el Jardin de Bérénice, però m'agradaria fer un breu apunt, i ja m'estan dient que passo de la ratlla del temps, a l'esclat de la Primera Guerra Mundial. Com sabem, el 31 de juliol de 1914, el dia abans, o 2 dies o 3 abans de l'esclat oficial de la guerra, queia assassinat Jean Jaurès, el líder socialista. Barré, que havia estat el seu més aferrissat enemic en el Parlament, es va desplaçar al domicili del líder socialista per retre-li un últim homenatge. Ell mateix, emocionat, relata en el seu dietari l'escena. Havia nascut, doncs, la Unió Sacrée, una unió de tots en què les diferències ideològiques quedaven apartades per poder vèncer la guerra. L'assassinat de Jaurès també commourà Eugeni d'Ors, que escriu: «Són Calló els que resten», en referència al polític radical francès, la dona del qual havia assassinat pocs dies abans el director de la Figaro, en defensa de l'honor del marit, esclar. Els Jaurès, els que se'n van, i si aquests farien per ventura la pau al món, o almenys eficaçment hi treballarien, potser són aquells els que amb les vàries terres, en els varis partits, qui fan que pugui assotar-nos avui encara el flagell terrible que és la guerra. Pocs dies després, Xènius iniciarà la sèrie Les lletres a Tina, on s'acostarà molt més a la posició de Romain Rolland que no pas al nacionalisme francès antigermànic de Barré i de Mogas. La posició tercerista de Dors no serà ni entesa pels seus antics compares del nacionalisme francès ni pels seus compatriotes. Bona part de la intel·lectualitat noucentista apostarà decididament pels aliats franco-britànics i molts ells, com Romà Jori, Alexandre Plana, Josep Maria Junoy, Josep Carner o Josep Maria López Picó, es pronunciaran a favor dels aliats a les pàgines de la revista Ibèria, fundada l'any 1915 i dirigida per Clàudia Ametlla. A les pàgines de la revista, Dors serà discutit agrament per aquesta considerada ingratitud cap a França, un país que els homes d'Ibèria consideren que Xènius li deu tot. Mentre Barré, paradoxalment, és elogiat i referit repetidament, encara que bona part de la redacció d'Ibèria simpatitzi molt més amb un republicanisme nacionalista català
del que anys a venir seria l'acció catalana. Gens, o per tant poc, a priori, sintonitzadora amb el conservadorisme francès. Tenia unes línies sobre la posició de Dors davant la guerra i la seva situació de desconcert, però després de la intervenció del professor Xavier Pla no tinc res més a dir, només afegir un últim detall de la relació de Dors i Barré. Ja fora de Catalunya, el 15 de juny de 1923, Eugeni Dors participarà a Toledo en l'homenatge tributat a Barré. Mor uns dies abans i potser un dels millors admiradors de la ciutat castellana, organitzat pel doctor Gregorio Marañón. Dies després, Dors glossarà el seu admirat Barré, comparant-lo amb Pascal i el Greco, els dos primers barrocs en els que el dinamisme de les seves idees i formes trenca qualsevol topall clàssic. Ja era, doncs, ben bé una altra època. Bé, i donem tot seguit la paraula a Mariona Seguranyes, historiadora de l'art, comissària d'exposicions. Mariona. Hola, bon dia. En primer lloc, expressar el meu agraïment per haver-me convidat en aquest simposi magnífic. Veig que ara. En aquest simposi magnífic i felicitar Vinyet Penella per haver-lo organitzat. Aviam, jo la meva intervenció, en primer lloc, volia començar a fer una cita de Feliu Elias, que va publicar a la Fulla de la Sala Parés el 1929 respecte a una exposició de Francesc Vayreda, que de fet va ser una exposició ja pòstuma perquè Vayreda va morir mentre s'estava muntant la mostra, i lliga amb la reflexió de la magnífica intervenció de Xavier Pla sobre aquest noucentisme que es va desfent arran de l'entrada de la Primera Guerra Mundial i com ja neix una estètica nova. I diu Elias: pulcritud, honestedat, nitidesa, claredat. Aquests són realment les virtuts sobresortins de l'obra de Francesc Vayreda. Al començament un xic extraviat en un caracterisme dur i discordiant que encara avui ressurt en algunes representacions de les figures femenines, el seu art fou repudiat. Però més que aquest caractericisme inoportú, exagerat o preponderant, la generació misticista i musicista que exigia l'Acadèmia Galí repudiava de l'art de Francesc Vayreda, aquelles vicissituds de nitidesa, pulcritud, claredat i duresa realístiques. Els pintors que s'havien fet una tècnica pictòrica segons Dante Gabriel Rossetti, segons Sebastià Bach i segons Maurici Maeterlinck no podien transcingir amb aquella impecable visió del món esbatanat als quatre vents cristal·lins que sota el sol tebi esclatant d'olot et posen els darrers termes a tocar i entonen el paisatge en el cristall dels blaus dels salatges mirífics. Eren dues concepcions del món antagòniques, la de Vayreda tot sol contra la dels galinians. El pintor, però, no es descoratjà per la guerra com feia el seu art, insistir sense amargor, almenys sense mostrar contrarietat, amb una dignitat verament exemplar. A la fi acabà per imposar-se, a mesura que la pintura misteriosa, nebulosa i musicista anava desacreditant-se, aquí la pintura realista, dura i tallant de les noves promocions franceses i italianes venia en certa manera a donar la raó a Vayreda, el qual hauria pogut passar com un precursor si la nostra pintura fos més coneguda més enllà de les fronteres o bé si el nostre pintor hagués actuat des d'una notòria galeria d'art parisenca. Segurament aquesta darrera reflexió Elias la feia en referència pensant en els pintors Josep de Togores, per exemple. Bé, Elias, de fet, ell mateix, Feliu Elias, amb la seva obra ja mostra una estètica totalment realista a partir del 1912, com podem tenir exemple per la seva naturalesa paisatgística de la col·lecció Cendrós. Elias, en nom de l'objectivitat, atacava l'avantguardisme experimental i havia tingut nombrosos baralles estètiques a través de les revistes Revista Nova o Vell i Nou amb Sebastià Gaix o Josep Llorens i Artigas. Les obres a què feia referència Feliu Elias de Francesc Vayreda són, per exemple, Les banyistes o bé Palco d'Embalat, obres totes elles realitzades envers 1920-1925 i l'inici d'aquest nou etapa en l'obra de Francesc Vayreda és del 1919, on fa un retrat d'una figura femenina. La seva estètica té a veure, en certa manera, claríssimament, amb aquest esclat a conseqüència de la Primera Guerra Mundial, del gran destrat que fa, que de fet entorn aquí a Barcelona està magníficament estudiat a l'exposició que actualment hi ha a la Fundació Miró, Barcelona Zona Neutral, i que té les seves conseqüències, sobretot perquè arriben a Barcelona també aquestes estètiques d'aquest nou ordre, d'aquest classicisme, d'aquest retorn a l'ordre, com dirà Jean Cocteau, i que hi ha diferents publicacions que se'n faran ressò i cenacles que ho estudiaran.
Aquesta estètica serà emprada per l'Estat i l'Estat li oferirà un paraigües de primer ordre molt important, que Itàlia debriarà amb feixisme i el mateix succeirà a Alemanya. Darrere d'aquesta proposta de nou realisme s'amagava la necessitat de dibuixar un nou món, ordenat, controlat, sense aparentment perills. Paral·lelament s'origina una crida al retorn del bon domini de les tècniques artistes, tal com el mateix Giorgio de Chirico defensava en els seus escrits des de Valori Plastici. Ell elabora el concepte de la pintura metafísica amb el seu germà Savinio i Carlo Carrà, divulgada a través de la revista Plastici, com havien dit anteriorment, entre els anys 1918 i 1921. I la seva obra conté aquesta terrible melanconia, bilis negra de l'esperit del seu present. Cal no perdre de vista, però, que de Chirico ja comença a treballar en aquesta direcció a partir del 1909, sota la lectura de l'obra de Nietzsche, de Schopenhauer. De fet, és una obra, tota ella, una estètica que neix d'un decaïment d'un segle, de finals del segle XIX, una cultura absolutament finisecular. I també la seva admiració de Chirico per les teles de Bucklin, de Klinger, de Kubin i dels pintors del Quattrocento i Cinquecento, com Sebastià del Piombo, Giorgione o Tiziano. Obres seves tan significatives són La nostàlgia de l'infinit, pintada ja el 1912, o Mystère et mélancolie de Neury, del 1914, o Solitud, melancolia, del 1912. Totes aquestes obres marcaran el nucli surrealista encapçalat per André Breton, també Paul Éluard i finalment Dalí també recollirà tota aquesta tradició. El grup que pretén recollir tota aquesta tradició de Valori Plastici serà el Sette Pittori del Novecento, encapçalat per Margherita Safarti, amiga de Mussolini, que aglutina al seu voltant tota una sèrie d'artistes com Mario Sironi, Achille Funi, Ubaldo Oppi, Anselmo Bucci, Leonardo Dubreville, entre d'altres. Aquest realisme clàssic serà emprat pel govern feixista italià, impulsa els tres valors de la italianitat, la tradició, la modernitat. Aquests elements de la italianitat i la tradició seran presents repetidament. És llavors quan emergeixen figures hieràtiques que minen al més enllà, com l'arquitecte de Mario Sironi. De fet, si vostès s'hi fixen, aquest naixement estètic també ja neix amb una tristesa absoluta, segurament perquè la realitat està superant els mateixos artistes amb aquella ideologia que anava creixent i els anava ofegant. Qui també retorna al classicisme avançant-se a les noves onades i que a més marcarà un referent perquè la seva obra i totes les seves exposicions es publiquen, és Pablo Picasso, el Pau Picasso, tal com l'anomenava el seu íntim amic Llorenç Artigas, que ofereix les seves dones arrodonides, italianitzants, mediterrànies a partir del 1915, els seus pierrots, tot un món artificiós, meravellós, italianitzant, absolut, i que marca un camí. Per altra banda, sorgeix aquest cubisme ordenat i clàssic de l'Amadeo Cézanne i també d'en Charles-Édouard Jeanneret, Le Corbusier, que publica en la revista L'Esprit Nouveau entre 1920 i 1924. A Alemanya sorgeix la nova objectivitat, que és precisament el títol del llibre que publica Franz Roh el 1925, que té lloc a la Kunsthalle de Mannheim. Franz Roh, amb aquest mateix 1925, publica aquest llibre, Realisme màgic postexpressionista a Alemanya, coincidint amb aquesta mostra, i arrenca, en certa manera, representant obres d'artistes alemanys que retornen a aquest classicisme, que miren a Itàlia, com Canold, Schad i Schrim. Roh explica, i cito Roh, transcorregut un període d'irracionalisme, d'amonia, que naturalment segueix sent màxim valor per a la majoria dels homes actuals, comença a desenvolupar-se en els joves un racionalisme màgic. Màgic perquè reverencia aquesta ordenació racional del món com un miracle per fundar i construir sobre ella o per rebutjar vigorosament qualsevol atemptat anàrquic contra aquest esmentat ordre. Fixin, les avantguardes són titllades d'anàrquiques. Per aquesta raó es glorifica com a símbol a l'enginyer, qui inspira par la loi d'économie et conduit par le càlcul, nos met en accord avec les lois de l'univers. Le Corbusier cita Roh directament a Le Corbusier. De fet, aquesta cita de Roh no està pas tan allunyada dels elements que Eugeni d'Ors exposa en els seus nombrosos escrits, en el seu glosari, com per exemple parla constantment d'exaltar l'ordre, de la disciplina, de la construcció. En el seu volum d'Art entre guerres exacta el Picasso clàssic, el Dering partidari de la disciplina, el Severini, el Giorgio de Chirico, Sunyer, Miró, Togores o Cézanne, tot un univers. Els tres pintors espanyols que cita Roh en el seu llibre, en aquesta referència, són Pablo Picasso, Josep de Togores i Joan Miró. El Togores que viu a París, protegit i admirat per Kant Weiler i per Max Jacob, o per exemple
Miró, que té tota aquesta referència i observa totes aquestes estètiques que van naixent, i Pau Picasso, com havien comentat, que crea tot un referent. El 1927 aquest llibre serà publicat per la revista d'Occidente aquí a Espanya i segurament és publicat per una petició dels artistes que els interessa aquestes estètiques i que ja hi estan treballant sobre aquest terreny. De fet, no és que a partir d'aquest llibre s'origina aquesta estètica aquí, sinó que hi ha aquest interès, com podem observar en moltes de les obres de pintors catalans. I podríem fer-ne referència des del mateix Joaquim Sunyer, Feliu Elias, Pere Pruna, Josep de Togores, Josep Obiols, Marià Andreu, Francesc Domingo, o bé la mateixa Ángeles Santos o la Olga Sacharov. Sacharov també està incloïda en aquest estudi de Fran Ro. De fet, la publicació d'aquest estudi de Fran Ro provoca una baralla, entre cometes, estètica, una polèmica, entre Sebastià Gaix i Magí Casanyes, l'amic de les arts. De fet, Casanyes acusava a Gaix de filogermànic artístic impenitent i es manifestava entusiasta defensor d'una tendència plàstica poètica, fusió del cubisme i del superrealisme, on englobava artistes tan diferents com Braque o Arp. Menyspreava en duresa no tan sols els valori plàstici, la nova objectivitat alemanya, els neoromàntics o l'obra del contracorrent d'André Drenc, sinó fins i tot plantejaments crítics de Fran Ro o el mateix Eugeni d'Ors, aquest darrer que propugnava aquest retorn a Itàlia. I finalment jo volia centrar-me en Dalí. De fet, Dalí vindria a ser d'una segona generació, però té una ment absolutament oberta, és absolutament molt àgil i a més rep les publicacions que marquen estètica en aquells moments a Europa. I volia citar-los un tros d'una carta que ell escriu a Sebastià Gaix en aquells moments, quan ell està treballant, i el context seria 1923-1925, els nombrosos retrats de l'Anna Maria Dalí, el retrat del seu pare, el retrat de Luis Buñuel, i li diuen a en Gaix: en aquests moments vaig a Madrid, Museu del Prado, conec Mahan Pasquesky, un rus enteradíssim de pintura moderna que pintava segons les regles geomètriques a lo Severini. Geometria descriptiva, esprit nouveau, reacció total al meu recent llibertinatge em produeix el més exigent i despietat control de la meva sensualitat. Porta la meva reacció fins als límits més extrems, i això també és una gran passió. Programa de penitència, austeritat, contra les passades generalitats passiana i humilitat d'aprenent. Copio les estàtues neoclàssiques de gruix a la mina de plom. L'empremta d'Ocifant i sobretot Genaret, pseudònim de Le Corbusier, és present en alguna de les seves natures mortes, com per exemple la naturalesa morta purista. Giorgio de Morandi també hi serà ben present en tota la seva obra. De fet, una de les crítiques que escriu Rafael Benet respecte a la seva exposició a la Sala del Mau el 1925, on mostra retrats de la seva germana, explica Benet, i cito: en la seva tendència menys abstracta es fa evident el neoclassicisme a l'estil Casorati, així com una forma menys acadèmica de l'estil Ubaldo Opi. És evident que totes aquestes estètiques eren presents, eren conegudes a les revistes d'art del moment i que Dalí, sense cap mena de dubte, llegia. De fet, rebia Valori Plastici, rebia l'Esprit Nouveau i també coneixia els artistes del Novecento italià. De fet, per exemple, La mà trencada, al gener de 1925, dedica tot un número a Casorati i reprodueix obres seves tan importants com Meriggio, Giovanella Dormente, Lo Studio i La Madre, on la carn es fa volum, geometria, i els moviments dels personatges són lents i emergeixen abstrets de si mateixos. O bé es mostren i es publiquen les obres de l'Exposició Internacional d'Art a la ciutat de Venècia, el 1924, que es reprodueixen obres de Casorati i de Giorgio de Chirico. Voldria acabar amb una referència de l'obra de Dalí molt important també, que és el dibuix d'Ingres. Ingres serà un element també unificador, un camí cap a aquesta estètica, aquesta admiració cap al Renaixement, però també cap al dibuix clàssic i fi, aquesta línia del dibuix que talla la carn. El pintor ja es trobava en el camí de la creació d'una realitat paral·lela, on la tècnica era la base de tot aquest procés, tal com ho demostra la inclusió de 3 frases d'Ingres dins el catàleg de l'exposició del 1925 a les Galeries de Barcelona del Mau. L'obsessió de Dalí de la purificació de la tècnica era un punt de trobada més amb De Chirico i el seu text Il ritorno al mestiere, publicat a Valori Plastici el novembre-desembre de 1919, on el pintor grec reclama retornar als orígens de la pràctica de la tècnica. Aquest text on s'hi fan diverses referències a l'artista Ingres, De Chirico ja fa referència a Ingres, i on convida els pintors a copiar les estàtues per dismanizzare un po' che m'agrado le vostre puerili diavoleri erate ancora umani troppo umani. De fet, Dalí i les obres de totes les teles d'aquest moment de Dalí ja estan en camí d'aquesta deshumanització. Els ulls, en moltes ocasions, de la mateixa Anna Maria Dalí són absolutament buits i freds.
I jo crec que per estudiar aquesta mescla i eclecticisme estètic d'aquests moments cal tenir molt en compte aquest context europeu que realment reconfigura i ajuda a marcar les estètiques dels nostres pintors catalans. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs agraïm a tots els participants el seu esforç per ajustar-se al temps, que ja sabem que és molt poc per moltes coses que es volen dir. Convidaríem en Xavier Pla a seure a la taula i ara és el torn, doncs, per si hi ha alguna intervenció o pregunta de qualsevol membre del públic. Al mateix temps, si algun dels membres de la taula vol puntualitzar o comentar qualsevol dels aspectes que s'han dit. I jo sí, si em deixeu. Sí. En relació amb el problema de la periodització, que jo mai he tingut clar sempre quan començava però mai quan acabava, el noucentisme no... I Xavier, tu plantejaves com a un punt d'inflexió determinant l'impacte de la Primera Guerra Mundial, que em sembla com a objecte de reflexió fascinant, però connectant-ho amb el que deia el professor Morgades i el número de la revista que comentava com una reacció per donar resposta a què ha passat després de la Setmana Tràgica, podríem dir-ho que era una cosa així. El que jo em pregunto és de quina manera el noucentisme, com a projecte amb ambició de fonamentació cultural de l'Estat, com pot negociar amb el conflicte? El conflicte social o el conflicte que implica la guerra. I jo diria que això és una de les... Vaja, que jo intueixo que l'impacte de la Setmana Tràgica és tan o més determinant per una reformulació que la Primera Guerra Mundial, és a dir, aquí s'han vist les esglésies fumejant des d'aquí. I probablement i suposo també que per establir el marc interpretatiu de tot el període, com l'haguem d'anomenar, el fet que el 14 s'institueixi la mancomunitat i que per tant hi hagi la possibilitat de dotar-se d'estructures és... No sé, però el tema és aquest, de quina manera el noucentisme, en la mesura que es postulava com un moment constructiu, podia interioritzar o no el conflicte, perquè jo crec que molt difícilment. No. Gràcies, Jordi. No, jo tampoc feia cap proposta, simplement ho posava sobre la taula per reflexionar-hi. Ja depenem prou de les paraules de l'Eugeni d'Ors i jo encara reblo, no? Però em sembla que no és anecdòtic que el primer volum del glossari complet de Selecta de 1950 ell tingués la pretensió que abastés de l'any 6 a l'any 14. No és anecdòtic i vol dir moltes coses. Ara bé, no sé, simplement he començat dient que, i amb això estem tots d'acord, i això ja ho va explicar el professor Morgades fa molts anys i ho hem anat veient, tot i que potser ens costa de veure-ho, és el relleu que té tot plegat, és a dir, que són uns anys tan intensos que no els podem etiquetar d'una sola manera perquè hi ha tants noucentismes com noucentistes, no? I tantes contradiccions com les mateixes contradiccions tenen. Jo ja he assenyalat en la primera glosa que publica l'Eugeni d'Ors després de la Setmana Tràgica, com allà ja, si vols és un episodi autònom i sencer o si ho vols ho agafes com a precedent del que acaba esclatant el 1914. Però a mi simplement em semblava interessant de reflexionar de quina manera, clar, després tot es precipita, perquè clar, també em sembla que és en un record si és el 14, crec que sí que l'Eugeni d'Ors perd la càtedra de Psicologia a la Universitat de Barcelona, per tant, també hi ha tota una confluència cronològica aquí, però que, per dir-ho així, fins que no perd la virginitat, deixeu-me dir-ho així, el noucentisme no s'enfronta amb la realitat o amb les realitats conflictives, no? Perquè la Setmana Tràgica la veuen com una agressió gairebé, com una agressió. Què us han fet? Això, clar, després hi ha la mort de Prat de la Riba,
Puig i Cadafalch, i clar, i després ja també tot es precipita cap a la defenestració i després la dictadura de Primo de Rivera. No? Però els anys que van del 14 al 20 són els anys en què el noucentisme s'enfronta amb el conflicte, penso. I són els anys de maduració i d'esclat d'aquestes contradiccions. I crec que són els anys veritablement, no, tot és interessant, però on tot això es fa més patent, no? Perquè és realment el moment en què, des del moment que tu comences a obrir escoles per a biblioteques populars a tot arreu, i tries la bibliotecària i li dius a la bibliotecària el que s'ha de comprar a la biblioteca i el que han de llegir els lectors, aquí és quan l'intel·lectual intervé realment en la societat, per posar un exemple només. No? Per tant, no, només era una manera de plantejar-ho per reflexionar-hi. No? Segur que en Pep Morgades, que en sap molt més, podrà... Sí. Vam acostar el micro. Bueno, per la gravació també és millor. Sí. No, a veure, això de les perioditzacions bé, és un repte ineludible en el nostre ofici, primera. Segona, però hem de ser conscients que les perioditzacions obeixen a convencions. Les convencions, qualsevol convenció, no és ni falsa ni certa. És operativa o no és operativa. Que ens hàgim d'aturar quan el semàfor se posa en vermell és una convenció. Que aquí de les nostres terres tingui prioritat qui ve per la dreta no és ni bo ni dolent, és operatiu. T'agradi o no, és així i caram, si canviàvem aquesta operativitat, ves quin enrenou, oi? Clar, aleshores, posats a perioditzar el noucentisme, hi ha tot de factors que contribueixen a abonar com a data convencional la de 1906. Hi ha també a favor de 1911, però esclar, és que l'enmig hi ha hagut la setmana tràgica, primera patacada. Per tant, potser que ens quedéssim amb el 1906. Ara, per acabar el noucentisme, a veure, aquí s'ha parlat, esclar, avui, com no podia ser altrament, de la setmana tràgica, de la Gran Guerra, que és el sotrac del model, del referent, etc. Però, a veure, 1919, vaga de la canadenca, pistolarisme blanc, la burgesia, la compromesa i la no compromesa amb el projecte lligaire i noucentista, que no ha parat d'omplir-se les butxaques durant el conflicte de la Gran Guerra, es troba que no ha reinvertit en una millora de les condicions tècniques, laborals, i aleshores, esclar, s'inicia a partir del 1919 amb la vaga de la canadenca tota una conflictivitat social que du aquella mateixa burgesia que havia fet possible a través del seu compromís amb el catalanisme, el noucentisme, a ser aquesta mateixa burgesia catalana i lligaire la que truca a les portes d'aquell general espanyol borratxo que es deia Primo de Rivera. I aquí, en aquest sentit, s'acaba el bròquil. Ara, el noucentisme, home, el noucentisme evidentment que perdura. Ara mateix nosaltres estem en un marc absolutament noucentista. Estem, en fi, com deia aquell, suant no socialisme aquí, sinó noucentisme, oi? Per tant, en fi, vull dir, això, convencions, anem a cercar l'operativitat i no la falsedat o la certesa de les tals convencions. No sé si hi ha alguna altra intervenció. Jo tinc infinites preguntes. Infinites tampoc tindrem temps. No, però és, jo com que no en sé prou, per això ho pregunto. Però, és a dir, obres que tinguem codificades com a noucentistes, tinc claríssim que en el cas de la Gualba afronta el conflicte d'una manera dramàtica, bestial. O sigui, per això a mi me'l converteix, literàriament la trobo més potent que moltes obres que tenim estereotipades com a noucentistes. I gens noucentista. Però fruit del conflicte d'algú que ha cregut en l'oportunitat de tirar endavant un determinat projecte català i europeu. Però no sé si hi ha obres comparables a aquesta. En quin sentit? Obres literàries que afrontin el conflicte des de la frustració dels paràmetres del que es proposava el noucentisme. No sé si se m'entén la pregunta, Això no es porta a l'antinoucentisme. Clar, Una perla, la ben nascuda del Rodolf Llorenç Jordana. Esclar que no s'ho fins al 1937, però, a veure, és una perla en aquest sentit. És una
doncs, els noucentistes, i que per moltes raons doncs, havia quedat aturat, estroncat o s'havia hagut de sublimar a través d'altres mitjans hiperculturalistes, com ara la Fundació Bernat Metge, la Revista de Catalunya, etc. Bueno, això s'està engrescant. Llavors, jo tinc la visió, ara sentint la taula d'abans i ara, i la d'ara, doncs, i cada vegada em reafirmo més, de que el noucentisme és un moment quasi personal, a l'inici, quasi d'uns quants, o sigui, d'una sèrie de persones que pertanyen a una èlite intel·lectual molt important i que fan que hi hagi després una resposta institucional que després tirarà del carro més enllà de les fronteres del noucentisme. O sigui que posar-li cronologia al noucentisme només per uns fets importantíssims, per suposat, però la setmana tràgica i demés, no, jo crec que perdura bastant més. I el noucentisme no té la transcendència social tan arrelada com té el moviment modernista, que arrela a tot arreu, a totes les capes, com aquell que diu. No parlem d'oficis, d'arquitectura, parlem, per exemple, del teatre. És una altra història. I ara, tot això em porta a pensar en aquesta idea que de fet s'estén molt més enllà, i sobretot en arquitectura, i en formulacions de creació d'equipaments que són els que ens portarà després a desenvolupar tot aquest llenguatge arquitectònic que, com sabeu ben bé, és el que aflora molt més tard, uns anys després, que no la literatura, que no la filosofia, que no els plantejaments, els fonaments del noucentisme. Tant és així que ja sabeu, per exemple, i això ja depèn d'una institució, que és la mancomunitat i d'uns ajuntaments que estan dins d'aquella mancomunitat, passa, per exemple, amb els grups escolars. Els grups escolars que es creen ja són de l'any de postguerra, 1918, de la postguerra, de la Gran Guerra. I són ells els que comencen a fer un llenguatge arquitectònic real nou. No estan trencant amb res, és que abans no n'hi havia de grups escolars. És una nova tipologia i, per tant, es fa en un llenguatge nou. Hi havia els grans col·legis, però les escoles públiques eren unes escoles, unes aules de poca monta al costat de l'Ajuntament amb la casa del mestre al damunt i de més, però l'altra és una tipologia. Això després ja en parlarem aquesta tarda, però crec que el noucentisme, a més, com a llenguatge ja arquitectònic, i que sí que hi ha un moment en què podria haver estat trencat pel racionalisme i per les noves propostes de Sert i del moviment europeu modern, no s'arriba a trencar. Després de la guerra i abans i durant, la poca cosa que es fa, continua amb tot un llenguatge mistificat, com si diguéssim, però perquè no tot el que proposen els racionalistes és bo. Per exemple, no posar cornises a les cases. És una cosa que és tan d'allò, però que és una qüestió constructiva. Bé, doncs es manté un llenguatge racionalitzat, entre cometes, estilísticament, però es manté fins ja que hi ha la gran ruptura a mitjans dels anys 50. Bé, la Vinyet Penyella ha demanat la paraula. Gràcies, molt breument. Volia fer un apuntament a un comentari que ha fet la Raquel. Jo no crec que el noucentisme s'hagués expandit menys que el modernisme. Crec que ho va fer d'una manera molt més profunda i diferent. I, de fet, un dels reptes que tenim en aquest simposi, que el veurem demà, que és el tema de noucentisme i territori, segones ciutats, etc., jo crec que posarà de manifest precisament aquesta extensió territorial i social que es visibilitza d'una altra manera, segurament, no en l'arquitectura, o potser sí, però es visibilitza també amb un seguit d'actituds i realitzacions i creacions que configuren tot un elenc d'artistes i de creadors que fins i tot van de passar els límits cronològics del noucentisme, última ponència per demà a la tarda, però que precisament posen de manifest això, que és un moviment que arrela territorialment d'una manera exhaustiva
i que a més es perllonga cronològicament i a partir d'aquí el debat ja es produirà. Jo ara canvio de posició i parlo com a organització. Són les 2. Hi ha més paraules en aquest moment? Sí? 2 o 3? N'hi hauria... perdoneu. Era la Guiomar Amell, Ella, la Mercè i en Joan. Vidal, en Joan i la Mesa. I jo cau. A veure, jo també molt breument, però voldria dir que el noucentisme per mi ha tingut una persistència potser més impalpable, però molt més profunda. D'alguna manera ho ha dit la Vinyet. Per exemple, l'Institut Escola, per mi, és un fruit del noucentisme. L'esperit que impregnava la societat quan posaven, jo recordo Sitges mateix, no embruteu les parets. La netedat és una gran senyal de civilització. Jo això ho he vist. Ara no sé si en queda algun. Encara en queden. No m'hi he fixat. Però vull dir que a vegades hi ha coses que potser no són aparentment tan transcendents, però que interiorment han calat molt més. Jo diria que el noucentisme, sense ser-ne conscients tots plegats, potser ha anat per aquí. Gràcies. Sí, jo el que volia plantejar és aquest aspecte cronològic. No comparteixo amb la Raquel Lacuesta això que ella ha dit, de que no hi ha pervivència ni que no ha calat tan fondo, etc. En canvi, sí que estic d'acord amb el que plantejava la Vinyet i aquesta altra senyora que no me'n recordo com és. D'acord. Bé, potser perquè els primers estudis sobre el noucentisme... Jo soc d'Història de l'Art. Llavors, potser els primers estudis sobre el noucentisme s'han fet des del camp literari. I clar, la data de 1906 és la que es va establir com a inici, potser en el referent al Rosari, de l'Ors, etc., els fruits saborosos del Carner. També perquè el propi mitjà, a l'escriure, és un mitjà que permet una formulació molt més ràpida. En canvi, per exemple, en el terreny arquitectònic no trobem obres noucentistes en aquestes dates tan primerenques. Per què? Primer, perquè, amb això sí que comparteixo el que deia la Raquel, el modernisme, i si recordeu, per exemple, quan s'acaba la Pedrera, o la Casa Milà, ja estem a principis del segle XX. Per tant, quan aquest modernisme de Barcelona s'extén a tot el territori, es fa molt enllà, cap al 14, 13, 15, 20, encara pots trobar modernisme, perquè a la gent li ha agradat allò que s'ha fet a la capital. Bé, retornant amb això, com deia, el propi mitjà, que és l'arquitectura i que per tant necessita un promotor que pagui unes obres, i fins i tot diríem que en la pròpia escola d'arquitectura, l'ensenyament, també aquesta nova òptica de mirada cap al món del Renaixement, arquitectes que acabaran la carrera el 1912 no ho respiren en canvi, però per exemple arquitectes com el Rubió i Tudurí que acaben el 1916, ell mateix ho explica i diu allà es respirava a les aules, doncs Renaixement italià era la mirada cap a Itàlia. Per tant, en la cronologia l'arquitectura vindrà molt més tardanament. Trobarem uns edificis, i nosaltres hem elaborat, juntament amb la Raquel i amb el Joaquim, Maria Puigverd, un mapa d'aquesta arquitectura noucentista i d'aquests espais urbans noucentistes. És un assaig que hem fet, però que volem d'alguna manera fer una mirada nova sobre el territori. I, clar, els inicis sempre són una mica de fluctuació entre modernisme i noucentisme. Si passem al terreny de les arts, de les altres arts, de la pintura i de l'escultura, per exemple, em remeto a les crítiques que feia des de la Veu de Catalunya el Joaquim Folch i Torres. I diu que el 1910 no està encara parlant ben bé de noucentisme, però en canvi el 1911, quan apareix l'almanac, diu ara és quan hem de parlar de noucentisme, hem de parlar de ciutat. I diu ciutat amb C majúscules, perquè clar, ciutat no és només l'espai físic, és també la idea de país, els carrers que van de Barcelona a tot el territori. Per tant,
En pintura, quan el 1911 es formula l'almanac aquest dels noucentistes, hi ha un cert eclecticisme en la seva confecció. I just en aquell 1911 és quan es comença a produir l'escultura de l'Enric Casanovas. I diu el propi Folk, ara sí que estem davant d'una obra que hem de seguir, o s'emmiralla amb la figura del Clarà. Per tant, si literàriament el noucentisme, en els estudis que han hagut abans que els d'Història de l'Art sobre aquest període, s'ha escollit el 1906, en les altres arts, pintura, escultura i arquitectura, el 1906 no hi ha noucentisme. Pot haver-hi una influència de la secessió vienesa, evidentment que ja no tendirà cap a l'Art Nouveau, i que aquesta línia recta, com pot ser el que marca una figura molt important aquí, que és la figura de l'Otto Wagner, arquitecte a Viena, doncs aquesta influència és la que comença a ser assimilada i és la que va derivant cap a un secessionisme que portarà a una realització plenament noucentista. En què em baso amb això? Doncs em baso en que no tota la producció que es fa a l'època és noucentista, ni tots els que estaven en aquell moment hi combreguen. Però en canvi sí que n'hi ha uns que segueixen aquest ideari. Per una banda és, diríem, un valor més estructural, que això s'aplica en aquestes arts, en la pintura, en l'escultura i en l'arquitectura. Aquest valor estructural, que això fa que llavors tot el superflu de l'abarrocament del modernisme quedi fora. I això dona què? Una simplicitat, dona una senzillesa, és el que parlava abans la Raquel, la cornisa, la motllura aquella, doncs queda molt més depurada. Per tant, aquest valor estructural i la lectura, de voler fer una lectura de les essències, diríem, del lloc, de l'espai, l'orografia suau, aquest territori que té un paisatge on la presència humana és detectable, doncs aquest és el que es vol d'alguna manera que l'artista s'hi fixi i miri. Per tant, el que sí que per acabar aquí ja diria una cosa, que de fet una mica com algun altre moviment que es produirà una mica en paral·lel, que seria el futurisme. Quan el 1909 a Le Figaro el Marinetti anuncia el futurisme, no hi ha futurisme. Encara estan fent puntillisme els italians. Després és quan ja fa uns altres manifestos i llavors sí que hi ha una obra que respon al futurisme. Bé, en el cas del noucentisme diria que és des del món de la crítica d'art que s'influencia i és en aquest moment, i des del món de la pedagogia, el pes cabdal que té, per exemple, la figura de Francesc d'Assís Galí amb la seva escola, on s'hi reuneixen pintors, escultors, músics i arquitectes. Per tant, primer hi ha una formulació de la teoria, o aquesta mirada orientadora, i després és quan sorgeixen les obres. Aquesta és la meva visió del període. Perdoneu que m'hagi extès molt, però és que potser havies de fer bastanta raó. No, jo només a la polèmica sobre la datació afegiria la idea del professor Ocelai de Cal del noucentisme popular de la República, de la Generalitat Republicana. Vull dir, una pervivència sota la dictadura, clar, sense institucions, però quan torna a haver unes altres institucions, tot i que vinguin d'un altre camp ideològic, una certa política cultural Exacte. Hem hagut de fer en molt poc temps moltes coses. És que, a veure, la cronologia a mi no em serveix tant per dir ara comença, ara acaba, perquè això, sinó per fixar-se una mica amb el temps que marca, o sigui, aquest tempus. I amb aquest tempus és quan cal d'alguna manera
establir una certa valoració. El trasllat mateix de la Biblioteca de Catalunya als edificis d'aquí al costat també és dels anys 30. Exacte. O tants altres projectes. Bueno, Bé. 10 segons de rellotge. De rellotge. El que feia el que deia en Xavier també en Jordi de replantejar la cronologia, justament demà el que intentaré és mostrar que els fruits saborosos no és una obra noucentista. Aquesta és la idea i de fer-ho a més a través de comparar-ho amb l'art. Veurem si me'n sortiré, però la idea és aquesta. Bé, per part meva, jo només volia dir una cosa, tornant una mica al començament i a la intervenció d'en Xavier, aquest replantejament que ja veus que dona molt de sí i del paper de la Primera Guerra Mundial en aquest enfrontament amb la realitat, cal col·locar-hi també la figura de Torres Garcia, que és un altre dels que s'enfronta amb la realitat molt durament entre el 16 i el 18 i llavors ja, diguem... Bé, sí, però es troba amb la realitat molt de ple. Doncs bé, seguim aquesta tarda a les 4 de la tarda al Manac. Moltes gràcies per tot. Merci.